a la ciutat de Barcelona, Estem parlant d'això de problemes d'inseguretat bàsicament en el marc dels furs eh, amb una praxis eh, més violenta en l'espai públic uh -huh. i aquest repunt dels homicidis que tot i que insisteixo, no tenen nexes entre ells i per tant s'han d'analitzar cas per cas, evidencien que policialment serà difícil que puguem revertir tota aquesta situació. Necessitem polítiques públiques, eh, que eh, aportin solucions més enllà de les policials. Hem incrementat l'activitat policial, s'estan fent més detencions, eh, més detencions que mai, eh, Mossos i Guàrdia Urbana estan fent eh, un treball excel·lent a la ciutat de Barcelona i li diu una persona que ha estat als dos costats, i que per tant eh, jo he treballat a Ciutat Vella, sé com es treballa a Ciutat Vella, i sé com es treballa a, a Mossos d'Esquadra i en aquest sentit eh, eh, serem capaços de revertir eh, aquesta situació. Estem ara en un nivell eh, 4 sobre 5 d'alerta terrorista. Pensin que la determinació d'aquest nivell és una determinació tècnica, és a dir, es determinen a l'àmbit de la taula de coordinació antiterrorista, on es valoren les, les amenaces, on es comenta doncs, la, la situació, però avui en dia doncs, encara mantenim aquest nivell d'alerta.